Si has caigut aquí és per alguna cosa. Ja m'entens. Amb David Ávila. És el dia 1 del meu nou futur. Portaré sabates. No! Sempre he anat millor amb unes bones Nike per pujar muntanyes. Tinc la sensació que he tallat... Aquests dies es pot veure al Teatre Condal de Barcelona Alan, un musical basat en la vida d'Alan Montoliu, un jove trans de 17 anys que es va suïcidar el 24 de desembre del 2015 per l'assetjament que patia. Aquest punt de partida, que és molt trist i dolorós, s'ha aconseguit traslladar a un musical que jo crec que és molt lluminós, molt bonic i també molt positiu. Per parlar-ne comptem amb un dels creadors, en Mateu Pere Miquel, que es va crear aquest musical conjuntament amb la Mar Puig, que avui no ha pogut ser aquí amb nosaltres, i també tenim l'actor protagonista d'aquest musical, l'Ander Mataró. Hola a tots dos, què tal, com esteu? Hola, com esteu? Mateu, aquest musical en vàrem parlar l'any passat, quan el vàreu estrenar a Rubí, que era el lloc d'on era l'Alan. Com va anar l'estrena i tot plegat? Bé, molt bé. La veritat és que allà a Rubí va ser com la presentació de la proposta del projecte i va ser una rebuda increïble. I ara al Condal, un any després, amb tot ja estudiat i tot, perquè clar, una presentació llavors presentes la temporada i comences i tot, hi ha canvis, hi ha modificacions, hi ha millores i estem molt contents de com ha anat i el feedback que estem tenint per part dels espectadors i espectadores és molt positiu i estem supercontents. Ara en parlarem d'aquest feedback perquè, ostres, es van viure... Jo que vaig anar a l'estrena es van viure unes sensacions com molt boniques, però per exemple aquest feedback que vau tenir l'any passat a Rubí, la família com ho va viure? Doncs mira, un dels comentaris... de fet, el comentari de l'Ester, la mare de l'Alan, que ens va dir després de veure l'assaig general, perquè li vam dir que vingués a veure l'assaig general, va ser molt bonic, va ser un comentari que ens va colpir a tots i que va ser ni més ni menys que moltes gràcies, m'heu fet tornar a veure amb el meu fill. I clar, és bonic. És molt bonic, impactant i això és molt gratificant. Deixa'm dir que, a més de l'Ander Mataró, al musical de l'Alan hi podem trobar les actrius Patricia Paisal, la Vinyet Morral i en Cisco Cruz. Com va sorgir aquesta possibilitat de fer aquest musical de l'Alan? Doncs vam començar creant un microespectacle que parlés de la temàtica transgènere infantil i juvenil i al presentar-lo en diferents festivals de microteatre vam veure la reacció del públic i les bones vibracions que teníem a l'acabar l'espectacle, del missatge, de com estava construït i vam decidir que ho volíem portar en un gran format, de portar-ho en escenaris grans, comptar amb més actors, més músics, etc. I així va ser. Vam començar a indagar històries reals, perquè la nostra característica és que volem explicar històries reals que hagin passat al nostre costat, veïns, família, amics, i ni més ni menys que vam topar amb la història de l'Alan, que és un veí nostre. Nosaltres som d'Ullastrell i ell és de Rubí, el poble que queda més a prop del nostre. Per tant, el primer que vam fer va ser contactar amb l'Ester, la seva mare, explicar-li qui érem, què fèiem i com ho fèiem, ensenyar-li una de les nostres obres. I sí, ella va dir, endavant, expliqueu aquesta història, i ho vam fet des de sempre al costat de la família, al costat de l'Ester, guió amb guió, colze a colze, i corroborant totes les paraules per fer-ho de la millor manera possible. I en el teu cas, Ander, com hi arribes en aquest musical? Doncs la Mar em coneixia, havia estudiat amb la meva parella i crec que em va veure per xarxes o així, i llavors, la va trucar i em va demanar que fes el càsting. I, no sé, suposo que ho vaig fer bé. De fet, va ser un dels càstings més curiosos, no? Si més no, perquè, clar... Per què? Vam trucar a l'Ander i li vam dir, vine a cantar aquesta cançó, perquè, clar, el microespectacle ja estava fet, ja teníem un parell de cançons fetes, llavors, simplement, ell se les va aprendre, va venir a casa, però a més, un dels càstings més, dic curiós, perquè vam anar a presentar l'espectacle al Teatre Romea, conjuntament amb la presentació del llibre de Ramon Boldú, que va escriure també un còmic del Batalan, i ens van convidar a presentar el nostre espectacle, i li vam dir, vale, Ander, et toca actuar, no? Sense saber res, ni quasi bé res, només la cançó i una mica d'escena, i ho va fer increïble, a dalt de l'escenari, amb la platea plena, i allà va ser, doncs... Ho fa increïble, vull dir que ho fa. Coneixies la història de l'Alan? No la coneixia, perquè jo crec que era molt petit quan va passar tot això i o sigui, no en tenia ni idea.
però sí que quan la mare em va dir, en plan, el musical va d'això, tal, vaig posar a buscar i, que heavy, no? El fet de que siguis un actor trans, que es posa a la pell d'un noi trans que decideix posar fi a la seva vida, no deu haver sigut gens fàcil, no?, en aquest procés. Bueno, o sigui, per una part, crec que... A veure, com ho explico? Com tu ho sentis? O sigui, en el fons, crec que a nivell d'empatitzar amb el personatge, qualsevol persona que tingui empatia i entengui la situació pot fer-ho bé, perquè al final, vull dir, entens el que ha passat i empatitzes ràpid, no? Sí que és veritat que jo crec que o sigui, el fet que jo sigui trans m'ha ajudat a entendre moltes més coses i també crec a poder fer aquest personatge amb el respecte que es mereix, perquè al final crec que és un personatge que ha de ser representat per gent del col·lectiu. Llavors, bueno, no sé si m'he explicat bé o no. Molt. Esteu d'acord amb mi que és un musical que, malgrat que tota la història que explica, que és un musical molt positiu i molt lluminós? Sí, de fet, jo crec que, bueno, com a creador ens vam posar un objectiu amb la Mar, que va ser canviar el relat i canviar una mica el punt de vista del com s'enfocaven aquestes realitats. Perquè t'explicaré una anècdota. Quan vam demanar a una dissenyadora gràfica que ens fes el cartell del microespectacle, la primera idea, i li vam dir, va del transgènere infantil juvenil, a que no saps com va ser el dibuix de la primera idea? No ho sé. Una cara d'una persona plorant. Clar, immediatament vam dir no, o sigui, això no pot ser, o sigui, per què tenim aquesta visió? Per què sempre ha de ser... Sabem que tenen dificultats i que no els hi posem fàcil, que la societat... Però anem a explicar una història amb un missatge positiu, i tu has vingut a veure l'obra i veus com acabem i veus quina és la intenció que hi ha al darrere de canviar les coses i de que tot sigui d'un missatge així, doncs com dius, no? Molt optimista, no? Bueno, sobretot que el cas que va passar amb l'Alan, que no es torni a repetir i que almenys serveixi aquesta obra també per reflectir-ho, que això no pot tornar a passar. Exacte, i per això creiem que les arts escèniques, bueno, hem escollit aquest format doncs, per explicar aquesta història. Sí, jo també, bueno, és el que deies tu, al final, vull dir, la gent trans som gent trans, però o sigui, no som gent trista. Vull dir, jo soc trans i soc molt feliç, saps? I la meva vida té moltes coses bones. Sí que és veritat que, bueno, segurament doncs, el camí està molt més privat de privilegis que potser la gent heterocis normativa sí que tenen i nosaltres no. Llavors, bueno, doncs és més complicat. Però no som gent trista, saps? Vull dir... Abans ho comentaves, Mateu, el tema de que es va fer un còmic, el Ramon Boldu, que es diu Bat-Alan, però fins i tot Rubí s'ha fet un banc per rendir-li homenatge a l'Alan Montoliu. Correcte, el banc, vols dir el banc pintat, sí, que van fer, sí, és un banc on ell sempre hi anava amb els seus amigues i es va decidir, doncs, un cop passat l'episodi, doncs, pintar-lo amb la bandera trans i fer-lo homenatge a aquesta persona, l'Alan. El musical Alan és un musical que es pot veure al Teatre Condal de Barcelona, es va estrenar el 9 d'octubre i es podrà veure tots els dilluns, deixem-ho remarcar bé, tots els dilluns fins al 13 de novembre. Què diríeu que heu après amb tot aquest procés de l'obra de teatre fent aquest musical i també amb la història de l'Alan? Doncs, bueno, vols començar tu, Ander? Jo, primer de tot, he après que és fer teatre en plan professional, perquè mai, o sigui, és la meva primera producció professional que faig i he après moltíssimes coses, l'equip és increïble i de cada un he pogut aprendre coses diferents i per mi ha sigut una experiència molt guai. I a més també he après de l'Ester, la mare de l'Alan, que la vam poder conèixer, que, jolín, que es pot tirar endavant i és que, o sigui, és una dona superforta i, bueno, no sé, o sigui, per mi és com ella mateixa és una lliçó de vida. Totalment. Sí, molt d'acord amb l'Ander. De fet, a nivell doncs, professional i artístic, doncs, jo he après moltíssim, no? A nivell d'escriure, de produir, de crear, amb un gran format, amb un equip professional, amb un equip amb moltes taules sobre l'escenari, com dirigir-ho tot perquè sigui el millor, per transmetre el millor missatge.
i llavors el que he après molt és sobre el col·lectiu i sobre les realitats que es viuen, perquè nosaltres, doncs, la Mar i jo, no formem part d'aquest col·lectiu i ens hem hagut d'informar 100% al costat de la família de l'Alan, però també al costat d'associacions com Crisalis, que és l'associació amb famílies amb fills transgènere, que van veure el guió abans que ningú, per dir la seva opinió, etc. No? Tot aquest procés doncs, també ens ha enriquit molt i hem après. No sé si ja han pogut posar-vos en contacte amb escoles, instituts, perquè puguin venir a veure l'obra, sí. O la pugueu representar algun tipus de teatre a prop, no sé. Sí. De fet, al Condal es fan escolars i tenim 3 dies que ja estan tots plens, amb funcions dobles, i és l'espectacle més escollit pels instituts de Catalunya actualment en aquesta programació, i estem molt contents perquè jo sempre intento fer com una mica teixir una mica el debat en el sentit que jo quan era jove, adolescent, tenia 14-15 anys i de cop l'any o 2 ens portaven a teatre amb l'escola. A veure Maricel, per exemple, o la plaça del Diamant, no? Jo no recordo tenir una gran experiència al teatre, no recordo res del que passava a l'escenari i potser jo em pregunto, ostres, si m'haguessin portat a veure un musical amb una música contundent com la que tenim a Alan, amb una història que t'interpel·la directament a l'adolescent, no sé, potser m'hagués quedat una mica més colpit, no?, de l'espectacle en si. El musical posa de relleu diversos aspectes, per exemple, l'autoacceptació, l'acceptació de l'entorn familiar, els conflictes amb l'escola, tot el procés mèdic i fins i tot el tema del DNI, que deixeu-me destacar que l'Alan va ser de les primeres persones que va aconseguir posar el nom, ho dic bé, el nom sentit al DNI. Correcte, sí senyor. Com es treballa per plasmar en un musical tots aquests aspectes tan durs? Doncs amb una bona dramatúrgia. Per sort, la Mar Puig, que és una excel·lent dramaturga i escriptora d'aquests temes, doncs ha pogut ordenar la vida de l'Alan, la història de l'Alan i de la seva mare, perquè ens vam reunir amb l'Ester, vam estar 2 hores largo i tendido parlant de com havia anat tot, però clar, ella també ens explicava doncs, coses puntuals i la feina d'ordenar, la feina d'escriure i de posar èmfasi en segons quins llocs, respectar la història, respectar el que es vol dir per part de la família, escriure d'una manera que captivi l'espectador, fer un plot twist que a mitja obra veiem que deixa tothom boca obert i després tot aquest art que la Mar Puig ha fet, jo només he posat les cançons, he escrit les lletres. Bueno, només. Sí, són precioses, s'ha de dir. Gràcies, però que crec que, a poc a poc, mica en mica, i també passa això, no? Què et sembla, com ho veus, llegeix-te això, i amb l'ajut de tothom, i també del Cisco Cruz, que ha codirigit l'espectacle, doncs ens ha ajudat molt, no?, a teixir això. Deixeu explicar una cosa. Jo vaig venir a l'estrena fa 15 dies i, per exemple, vaig coincidir amb una noia trans refugiada que es diu Joana, que és de Colòmbia, i tots dos vàrem sortir amb els ulls ennuegats, no sé si es diu així, plorosos, però vam sortir feliços. I també tenia el Joan Vázquez allà al davant, que ell havia tingut en aquell mateix escenari per parlar d'Ocaña i tal, i també estava emocionadíssim. Després sortiu vosaltres i parleu amb la gent i tot plegat. No sé quines impressions us han fet arribar, Alan. Si la gent... No sé, és que jo crec que surt com amb un cacau de dir què ha passat. De fet, algun cop m'ha escrit algú passat 2 dies de dir porto 2 dies i encara no entenc molt bé què em passa o no m'he recuperat, i això és molt guai perquè sí, crec que és un espectacle que no alliçona directament, saps? Vull dir, o sigui, que et deixa com algú dins. I llavors tu això has de fer una feina a casa d'anar-ho com desglossant i dir, a veure, què? O sigui, què hem tret d'aquí? I això és molt guai, perquè crec que és com molt més potent que et digui, no, tu has de fer això i t'has de portar bé amb els trans. Bueno, ja, vale. Vull dir, i la gent surt superemocionada, molta gent et dona les gràcies per explicar això, per donar visibilitat, i és que és molt guai. I has pogut parlar amb nois o noies o nois joves trans... Sí, sí, molts d'ells surten i és com, et puc fer una abraçada? Jo crec que
és com que... Vam sortir tots amb aquesta impressió, també, de ganes d'abraçar-te i tal, però vam pensar, no és com aquelles senyores que es posen a la Rambla i tal, tampoc deixem-lo tranquil, pobre, vull dir que... No, però jo crec que aquesta sensació de no sé, com de dir, hòstia, sí que ha patit, no? I necessitar com abraçar la persona i dir, vale, sí, tot bé. Sí, crec que l'espectacle, o sigui, el fet de l'art, la dramatúrgia, la música, l'efecte sonor, visual, l'espectacle en si, té una capacitat d'arribar a l'espectador d'una manera tan impactant que, clar, que t'expliquin una història no és el mateix, llegir-ho, ha passat això, no? Avui ha passat... Que t'ho expliquin de la manera en què estem intentant explicar-ho amb Alan, no? De la millor manera possible, amb tots els recursos tècnics que podem, i la dramatúrgia, el text, la cançó, grans actuacions de l'escenari. Clar, la gent surt realment, uau, colpida, no? I és impactant. Ander, ara quants anys tens? 22. Encara ets molt jove, encara tens aquell nen a dins. No sé si creus que ara els centres educatius, les institucions estan preparades per ajudar a les persones trans que volen transitar. Crec que no. O sigui, crec que estem potser una mica millor que fa un temps, però segueixo pensant que falten moltes eines, no només per acompanyar a les persones trans, sinó per acompanyar a les persones en general. O sigui, molts professors que no saben què fer davant de casos de violència, d'assetjament i... no sé, o sigui, crec que també és molta feina, ¿vale? Quan hi ha un cas de bullying o passa alguna cosa així, és molta feina gestionar això. És molta feina també gestionar una baralla entre companys, gestionar-ho bé és molta feina. Clar, a nosaltres ens passava que quan ens feien bullying et posaven al despatx del director amb la persona que t'assetjava i era en plan de, aviam, a veure, què us passa? I passat, no? Sí, i pensaves, home, el problema no el tinc jo, que sóc el que rebo els insults. Exacte. Sí. Digues. No, bueno, que o sigui, crec que ara sí potser s'està començant a gestionar millor, però encara queda molta feina per fer, molta. Nosaltres jo sempre ho dic, estem cansats de que professors i professores ens diguin que constantment, dia a dia, vegin situacions de bullying, d'assetjament a les escoles, a les seves aules, i que no puguin fer res, no sàpiguen què fer, perquè els hi falten eines. I Alan, precisament, aquest espectacle vol ser una eina pels professors, professores, sistema educatiu, que, escolta, expliquem aquesta història i a partir d'aquí parlem. Això ha passat de veritat. I ara què? Què hem de fer, no? Què toca fer? Volem que sigui una de les eines, perquè això és impactant, la gent surt captivada i colpida i en el fons, en el sistema educatiu, és una manera d'ajudar a acabar amb aquest bullying a les escoles i fora d'elles. Abans recordàvem que el musical Alan es pot veure al Condal fins al 13 de novembre, però hi haurà possibilitat de prorrogar? Bueno, doncs si veniu al teatre, esperem que així sigui. Certament és complicat, l'escena teatral a Barcelona. No sé què passa, que sempre costa que la gent s'aixequi del sofà, però realment, si ho feu, sortireu... Sabeu com entrareu al teatre, però no sabeu com sortireu, i realment... I toca treure el mite de que anar al teatre és car. És molt més car anar a fer un gin tònic un dissabte a la nit que no pas anar a viure una experiència com la que deia l'Ander, en aquest sentit. Per tant, deixem de treure totes aquestes excuses d'això, que el teatre és car. I gira. Doncs alguna cosa hi ha, sí. Aviat, si estigueu atents, que alguna cosa anunciarem. Com passa el temps per un ocell que està tancat dins d'una gàbia al mig de l'oceà. Aquest és un dels temes musicals del musical Alan. Tu ets el qui se n'ha encarregat de les músiques. Vull dir, enhorabona també Gràcies. per la grandíssima feina. Vosaltres formeu part de la productora We Colors Music. Esteu preparant algun altre projecte que tingueu entre mans i que...
Bueno, formem part, sí, som nosaltres, Jo me lo guiso, jo me lo como, la Mar i jo, anar colze a colze i anar picant molta pedra. Projectes en tenim diversos perquè fem de tot i més, tot el que sempre volem explicar històries reals, amb música original, amb música en directe. Aquest és el nostre leitmotiv, per dir-ho així, i sí, ens trobareu als escenaris amb diferents projectes en diferents ocasions. Ara per ara, però, tenim Alan al capdavant, capitanejant aquesta We Color Music, i esperem que tard o d'hora ens tornarem a trobar. I, Ander, a part d'Alan, tens algun altre projecte que et puguem veure? Bueno... No, Alan també està molt bé i... Alan és molt totxo. Faig coses, però... Sí, alguna cosa faig. Ara estic començant a espavilar-me. Doncs, escolteu, si voleu veure l'Ander Mataró i sentir les músiques del Mateu Pere Miquel, ho haureu de fer els dilluns al Teatre Condal. Teniu fins al 13 de novembre. A tots dos, moltes gràcies per venir, per haver fet un musical tan bonic, i feu-li vosaltres que podeu una abraçada a tot l'equip de l'Alan, de part del Ja m'entens. Moltes gràcies. Gràcies. Millor. Uau, m'encanta! Segur? Seguríssim. No sé si podré. Clar que sí, nosaltres sempre hem sigut capaços de tot, no? Com era allò que dèiem de petits? Allò d'aquella pel·lícula que ens agradava tant. Hay que explorar. Això, espera. Hay que explorar lo inexplorado. Gru, gru. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio.